Durant el matí d'aquest dimecres s'ha celebrat a Badalona una trobada entre representants polítics de les sis ciutats més poblades de Catalunya per tractar accions conjuntes en matèria d'habitatge. Per part de Terrassa hi ha assistit la regidora d'habitatge, Lluís de Melgares. També hi han participat els ajuntaments de Barcelona, l'Hospitalet, Badalona, Sabadell i Santa Coloma. Entre les conclusions de la reunió, les principals ciutats metropolitanes reclamen més pressupost de l'Estat. La despesa de l'executiu espanyol s'ha reduït prop d'un 70% en els últims 10 anys, la qual ha passat dels 1.155 milions d'euros del 2007 als 466 actuals. D'altra banda, els ajuntaments volen participar en la construcció de les polítiques d'aquesta matèria i davant la manca d'eines legals i pressupostàries demanen a la Generalitat que convoqui el Pacte Nacional pel Dret a l'Habitatge. Els ajuntaments ja estem avisant de les coses que avui estan passant, però és que avui estem veient com es produeix una divisió en els nostres territoris, a Catalunya, i es produeix gentrificació en algunes ciutats o parts de la ciutat i es concentra la pobresa en altres. Això crec que és un tema que hem d'entomar com a país i que l'única forma que ho podem fer és tenir doncs, bueno, aquesta veu que se senti. Entre d'altres funcions, aquest Pacte Nacional de l'Habitatge també ha de donar una resposta àgil a l'emergència i als desnonaments. En aquest sentit, els ajuntaments reunits han denunciat denunciat l'anunci del govern del PP d'impugnar la nova llei d'emergència habitacional. Els sis municipis metropolitans consideren que aquesta mesura és un nou posicionament del govern espanyol a favor dels bancs i un atac al dret a l'habitatge.